anys que aquí es va fer la primera campanya a l'Eble, amb moltes dificultats, i tots sabem que sense la taula de cavar, i tot això ho hem de fer el record aquí dintre. Llavors, avui també tindrem el gran honor que la periodista lleidatana Maripau Huguet ens acompanyarà en tot l'acte i participarà després a les activitats que fem a baix. I també ara, abans, quan acabem d'aquí, passarem a baix, que nosaltres, com que som patrocinadors de la plec del Caragol, ens faran una degustació de caragols amb una mica de vermut, hi haurà un grup que tocarà una mica la música, i per donar una mica de commemoració a aquest edifici que tants anys ens ha donat un bon servei al poble i també que ens ha donat un futur que fins ara l'hem tingut. Bueno, anirem a procedir a destapar la placa, que vosaltres vull que entengueu el que simbolitza aquesta placa, que seran les parets de l'edifici. Per això us he volgut dir que el que envolta aquest edifici que ha simbolitzat pel nostre poble durant tants anys, que tots els gent veterans aquí dintre i tots hem jugat, per dir-ho així, i el que són els balls i tot. I ara ja anem passant per fora, per no passar per dintre, que no en passaríem tot bé, i anem cap baix i posem la degustació de caragols, que no l'hem fet la setmana. Vinga, moltes gràcies. Entre Juncosa i el Soleràs, i venim molt per aquí, per tant, és un lloc que és molt familiar i que a vosaltres de la mateixa manera que heu fet molta il·lusió de sortir aquesta placa i de recordar aquesta obra fantàstica de l'Ajuntament i del negoci, estaria molt il·lusionat de veure que un edifici que va construir com altres models, altres cooperatives dels pobles del voltant, de l'Albi, etc., doncs han continuat i han arribat a tenir nosaltres 100 anys. Doncs fa il·lusió, no? Perquè quan veus que tot està seguint la vida, encara que tot va evolucionant, però la veritat és que molt important és que som aquí. Per tant, jo vull tornar a aquesta terra que em recordava de petita, anar als dissabtes o diumenges a la Torre de la Maribel m'ha fet moltíssima il·lusió. O sigui que us acompanyaré durant tot el dia, amb molt de gust, molt contenta, i vull que em feu sentir com a casa, perquè jo m'hi trobo. Jesús, otro de esto de allí, por favor. Get your hand, leave your worries on the doorstep. Life can be so sweet on the sunny side of the street. Can you hear the Peter Pan? And that happy turn is your step. Life can be complete on the sunny side of the street. I used to walk in the shade with my blues on parade.
sunny side of the street. Hi ha història passada, però vull dir... Bé, doncs ara sí que anem a començar. Moltes gràcies per haver vingut fins aquí, per continuar celebrant aquesta festa, que ja sabeu, el motiu de la qual és l'escenari que ens ha reunit fa una estona a la cooperativa del vostre poble, una cooperativa ja centenària. No vol dir pena, sinó que vol dir amb molta experiència, i han passat, com sabeu, moltíssimes coses. Amb 7 anys, amb 102 anys, concretament, poden passar moltes coses. De la cooperativa ens reunim aquí en aquesta sala polivalent per continuar celebrant aquesta festa. Agraïm moltíssim la presència dels representants de la FECOI que sé que utilitzen el vostre oli a la Pell del Cargol, a la Pleguet que han celebrat també en aquest darrer cap de setmana, per allargar una mica tot el que és la història del Cargol de Lleida i de la nostra terra en general. Moltes gràcies per haver-nos preparat aquest aperitiu vermut que jo dic amb molta música i agraïm també a la banda de jazz que des de Lleida ens ha volgut acompanyar. Després seguirem amb més música, en aquest cas ens vindrà una banda que es diu La Sonora, que ve de Tàrrega, i segur que també s'haurà passat una bona estona, això serà al final quan ja arribem a les postres i al cafè. Però ara, per començar de forma oficial, a l'acte de continuació d'aquest centenari de la nostra cooperativa, seguim recordant experiències, històries d'aquests 102 anys. Seguim obrint les portes de la vostra cooperativa, donant la benvinguda al vostre oli nou, que aviat ja començarà la campanya, tot i que també us dic que les ampolletes d'oli que teniu aquí a la taula, que us en podeu emportar cap a casa, són fetes expressament per la festa d'avui, segons va explicar el president de la cooperativa, el Sergi, fetes amb l'oli d'enguany, és a dir, tot això està fet en un dia, collides les olives, moltes, prensat l'oli i en fi tot el procés que ja coneixeu. De manera que menjareu ja tastant a casa o quan vulgueu l'oli d'enguany. Segur que desitgem que sigui el que venia ja una bona campanya, malgrat totes les influències del temps i malgrat totes les dificultats que sempre any rere any ens anem trobant, sobretot la gent que venim del món del camp i de la terra. Bé, doncs ara no pas, en aquest cas el vostre alcalde del Soleràs, el senyor Joan Sarclé, perquè va dir poques paraules, perquè la festa és la del Sergi, no? La de tots nosaltres. Però com a alcalde també és la festa del poble i per tant crec que necessitem que ens digui alguna cosa, Joan. Endavant, gràcies. No ho pensava, no sabia que fos jo el que estaria aquí l'any que compliria el que celebraria la festa del 102 per el Covid, però bueno, també hi hauria. I dius, ostres, què he hagut fer? Què he hagut fer tan bé, m'han premiat d'aquesta manera, perquè Déu-n'hi-do, una noteta a la meva biografia i a la festa dels 102 anys, l'alcalde, ostres, bueno, mira, és la sort, és com el que li toca a l'Europa tocat i n'estic molt content i molt orgullós. No hi he de dir gran cosa perquè la festa és de la cooperativa. Deixeu-me, abans de que faig el que diria al cap, donar la benvinguda a tots els que heu vingut al Soleràs. I sabeu que el Soleràs i tots els pobles de les Garrigues que us connecten tots un per un són pobles d'acollida, són pobles que rebem amb molta satisfacció als nostres visitants. Els donem la benvinguda a tots i després, a continuació, vull donar
que ja no hi són, els que van fer fa 100 anys possible que aquí tinguéssim una cooperativa. Ei, una cooperativa modernista del César, una cooperativa que, ostres, penses, aquella gent que anaven a la terra, que només treballaven per fer produir, i això a les Garrigues sempre n'han sabut molt els pagesos de les Garrigues, de fer produir aquesta terra de secà. Aquella gent van tindre la magnífica idea de fer una cooperativa, però no 4 pedres posades, no, una cooperativa modernista que avui dia val un imperi, és una cosa que s'ha de preservar per sempre. Per tant, moltes gràcies a aquests avis, besavis que fa 100 anys, jo diria que no ho feia 110 perquè anar parlant per veure si ho feia o no ho feia, pots comptar que va començar un temps enrere. També he de dir que això va passar a tots els pobles de les Garrigues, perquè a tots els pobles hi ha cooperatives que ja per 200 anys us estan complint. Per tant, perquè veieu la mena de gent que viu aquí en aquesta comarca. Som una comarca dura, és una comarca que per treure-hi el pa de la taula ha costat sempre molt, però amb gent decidida, amb gent emprendedora i amb gent visionant el futur per veure com s'han d'encarar les coses per continuar estant aquí i vivint aquí. Jo estic amb aquests d'abans, els que van estar, tots els que han estat a la cooperativa, membres de la Junta, presidents de la Junta, que han treballat hores i hores sense demanar res a canvi, i ho han fet només pensant en la cooperativa, pensant en com ens portarem el pa a la taula, com ho farem valorar aquest producte tan poc que tenim, que és el nostre oli. Per tant, a tothom i a l'actual Junta, que també hem tingut la sort de ser membres de la Junta i el president, l'any que se celebren els 102 anys de cooperativa, també és una sort que puguin estar dins d'aquestes dades, dins d'aquestes biografies. Per tant, moltes gràcies a tots els que m'heu fet això, i l'únic que demano, i l'únic, no serveixo per donar consells, però l'únic consell que dono als que estan ara a la Junta i als socis de la cooperativa és que continuïn amb aquest entusiasme, continuïn mirant què hem de fer per afrontar més bé el futur, que és el que més complicat és, perquè a qualsevol moment te donen la tomba i continuem tinguent aquesta cooperativa tan magnífica que tenim i que espero que d'aquí 100 anys puguin celebrar els 200 anys. Moltes gràcies a tots. Gràcies, senyor Sàchez. I no he dit una cosa important, perquè l'Ajuntament ha tingut el detall, ell és proveri, no ho vol dir, però l'Ajuntament ha tingut el detall de fer unes ampolles de cava, i en aquestes ampolles de cava, entre altres coses, hi ha el segell de la façana, és a dir, la façana de la cooperativa, la placa que hem obert aquest matí i les plaques que ara donarem també amb la façana d'aquest treball del César Martínez. De manera que moltíssimes gràcies, alcalde, per aquest detall, per també plasmar en una ampolla de cava que significa festa i que significa brindis i celebració, plasmar també aquest record del centenari de la cooperativa. El Sergi, en aquest cas, Ceró, el coneixeu molt. És un noi que ha sabut fer equip, que s'ha sabut reunir amb una bona junta rectora de la cooperativa per tal que funcioni i per tal de poder arribar avui a celebrar el que et reuneix a tots plegats. Sergi, quan vulguis. Gràcies. Senyor alcalde, presidents de les cooperatives, membres de la FICOL, socis, sòcies, familiars, amics, moltes gràcies per assistir a la celebració dels 102 anys de la nostra cooperativa, o com tots nosaltres diem, el sindicat. Degut a la pandèmia hem tingut d'anar posposant la data de la celebració fins ara. Avui és un dia d'alegria per tots nosaltres, per haver pogut arribar a fer els 102 anys, però també és un dia de record i de fer memòria per totes aquelles persones que van aconseguir convertir una
construcció de molts pagesos i arribar a començar ells mateixos. Construir un gran edifici que va ser dissenyat per un gran arquitecte com era el César Martínez, amb molt esforç per part de tots, ja que eren uns temps molt difícils, amb pocs recursos i molta misèria. Al llarg dels anys, la cooperativa ha anat prosperant i renovant-se. Hem celebrat els 50, els 75 i ara els 102 anys. Com a president del centenari, avui estic molt orgullós de la nostra cooperativa i de la gent que ha fet possible que haguem arribat fins aquí, com són tots els socis, els presidents, els treballadors i sobretot tots els membres dels consells rectors, que amb les seves decisions i la bona manera de fer han sabut fer pinya i superar moltes dificultats i problemes que han anat sorgint pel camí. Aquests últims 25 anys hem patit una sèrie d'entrebancs que ens han perjudicat molt, com són la gelada del 2001, que ens va deixar molt tocats amb un gran descens de producció, la pèrdua de socis i la falta de relleu generacional. Vam haver de tancar la secció de crèdit, que va ser un dur per tots, després de tants anys de tenir res i de tant bon servei que ens havia fet. Els canvis han sigut molts durant aquests anys, com tenir les primeres dones al Consell Rector, cosa que abans havia sigut impensable. Per això felicito avui a la Josefina i a la Immaculada de Rull per haver sigut dues dones valentes i per haver trencat el tabú en què només poden ser els homes membres del Consell Rector. I espero que moltes dones amb empenta com elles participin als pròxims Consells Rectors. Donar les gràcies també a les cooperatives que han confiat en nosaltres perquè els inoculem les seves olives i els envasem el seu oli i puguem continuar tenint una bona relació comercial. També voldria tornar a agrair a tots els que van fer possible el llibre dels 100 anys de la nostra cooperativa, que desinteressadament van destinar part del seu temps i esforç a fer un gran record per tots nosaltres. Ara hem de mirar el futur amb optimisme i animar els nostres joves perquè participin a la cooperativa. Recordar-nos-hi que no és un edifici al final del poble, sinó que també forma part de tots nosaltres. Ells ens podran aportar noves idees i fins i tot podrem obrir noves seccions que la cooperativa mai havia tingut, donant feina, moviment econòmic i una funció social que sempre l'ha caracteritzat. Tenim unes grans instal·lacions i hem de saber aprofitar-les al màxim i no tancant solament les seccions que tenim actualment. El cooperativisme està creixent a tot Catalunya, creant-se noves cooperatives cada any. Això ens ve a demostrar que no és un model caduc, sinó que anem pel bon camí. I per acabar, donar-vos gràcies a tots per haver fet possible el dia d'avui. Gràcies. Moltes gràcies, Sergi. Aquest cooperativisme, aquest equip que tu esmentaves i que es veu plasmat perfectament avui amb l'acollida de totes les persones sòcies a la cooperativa, família, etc., però també amb persones que venen d'altres cooperatives dels pobles d'aquí a la vora, que també en alguns casos han celebrat ja el seu centenari, altres que encara són una mica més joves i tot i que, per exemple, sé que algú m'ha comentat que estan als torns, em sembla que m'ha dit que porten 70 anys a la cooperativa, o sigui que aviat, encara queden, però vaja, que ja s'acosten cap al centenari. De manera que és important que també hi siguin, perquè aquesta ajuda mútua que teniu entre vosaltres, crec, penso jo, en definitiva, que és el que fa arrelar i continuar mantenint les ganes de seguir treballant les oliveres, l'oli, l'ampolla d'oli, en aquest cas, sempre s'ha de veure mig plena, no mig buida. Siguem optimistes. I donem pas, ara sí, a la Junta Rectora, a la Imma, a la Josefina i als altres membres de la Junta que pugin fins aquí dalt, perquè ara sí que farem el lliurament de les medalles als que han estat en els últims 25 anys presidents de la cooperativa. Demano doncs a tota la Junta Rectora de la cooperativa del Soleràs que pugi aquí dalt per fer lliurament d'aquestes plaques que veureu que són la reproducció també de la placa que ja penjava a l'entrada de la cooperativa i que avui hem vist. Aquesta placa que representa la façana dels que van idear el César Martínez amb les seves voltes i que en definitiva hi ha aquest record i aquesta sensibilitat d'una porta que quan està obert està plena d'històries, de records
de sentiments, de sensacions, en fi, vosaltres sabeu molt més que jo tot el que ha passat a les portes i allà dins de l'edifici de la cooperativa. Moltes gràcies a tots i ara doncs comencem amb aquest lliurament. En aquest cas, bé, el recollirà el president, el Sergi, perquè la primera persona a la que se li volia donar una placa és justament el seu pare, que malauradament ja no és entre nosaltres, el senyor Mario Serón Roger, que va ser president de la vostra cooperativa de l'any 95 al 97. Recolliran la placa a les netes, en aquest cas el senyor Seró, la Júlia i la Jana Seró, i els hi farà entregar doncs, el detall al pare de la Júlia i de la Jana, i en aquest cas netes del senyor Mario. Endavant. Benvingudes, us aporteu doncs aquesta placa en record de tota la feina que va fer el vostre avi, el vostre padrí, doncs, quan va ser president de la cooperativa. Gràcies. Efectivament, totes aquí les persones que van implicar d'aquesta manera, els companys que fan fotografia i vídeo doncs podran recollir aquest moment que és històric. Us podeu quedar aquí, que així després farem la foto final. Demano ara la presència del senyor, en aquest cas doncs, qui recollirà, però ens referim al que va ser president de l'any 97 al 2000. Josep Maria Monet II. Sisplau, si és tan amable. Josep Maria Monet II, que ja fins al final, president del 97 al 2000. Pot pujar per allà i li farà entrega, en aquest cas, de la placa al senyor Josep Maria Freixens Flix. Benvingut, senyor Monet. Moltes gràcies i moltes felicitats. Així tindrem la foto del record de la imatge dels expresidents que també van treballar durant uns anys a la cooperativa. Moltes gràcies, senyor Monet. El senyor Josep Maria Peregrí Farrús va ser president del 2004 al 2007. Moltes gràcies. Senyor Josep Maria Farrús Peregrí, gràcies per acompanyar-nos, president del 2004 al 2007, i en aquest cas li farà moltes gràcies. I per fer el senyor Francino Farrús Granados. Per Josep Maria Pelegrí Farrús. Ho dic, Moltes gràcies. Ara el senyor Esteve Vilalta Preixens, president del 2007 al 2008. Yes? Sí, clar que sí. El senyor Esteve Vilalta Preixens. I en aquest cas li farà entrega al senyor Francisco Sarremo. És que hem d'anomenar una persona que no hi és, que excusa la seva presència, no hi és per poder recollir la placa, però de tota manera se li farà arribar, que en aquest cas seria el senyor Josep Maria Farrús Pelegrí. És el senyor que no ens acompanya avui, però li farem arribar igualment la placa. Demano doncs al senyor Domènec Preixens Graell, president de l'any 2012 al 2013, i actualment el Consell Rector de la cooperativa. Domènec Preixens Graell, que és aquí mateix, i en aquest cas li fa entregar la placa al senyor Daniel Seró Aran.
Sergi Sedó Tomàs va ser president del 2002 al 2004 i després del 2009 al 2012 i del 2013 al 2020. Déu-n'hi-do, és ell, el senyor Sergi Sedó. També actual, doncs, i en aquest cas li vam regalar la placa d'alcalde del Soleràs, el senyor Joan Sarrer. Moltes gràcies. El senyor Jordi Sarrer va entregar doncs també d'aquesta façana de la cooperativa. I ara farem un canvi de papers, no marxi, senyor Sarrer, farem un canvi de papers, perquè ara el senyor Sedó li farà entrega a vostè també d'una placa. Home, clar. No, vostè ha treballat a la cooperativa en algun moment? No hi ha treballat? Sí, clar, però és igual, forma part també de la festa. Tots coneixem el Jordi i avui la Junta, amb tot el bon servei que ha fet sempre a la cooperativa, s'ha implicat molt i com ha tingut una sentit molt gran i molt forta i tot el que hem demanat sempre ens ha dit que sí, no podíem ser menys i deixar-la sense fer una placa. I demano un fort aplaudiment per a mi. És una festa en què les emocions són normals, és que són molts records, són moltes històries, són, en fi, cap poble els coneixeu tots, i qui més qui menys, doncs si no ha treballat a la cooperativa està prenent l'oli cada dia, i per tant això és molt important. Moltes gràcies a tots. Ara és el moment de començar a degustar aquest dinar que ens han preparat des d'un càtering, de manera que jo suposo que dinarem també molt bé i després seguirem, la festa continua. Bon profit a tothom, que disfruteu i que seguiu celebrant el Xibere. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Us poseu tots aquí davant perquè així us podran fer les fotos i seguirem el vídeo. I després sí que demanem que tots junts amb la Junta Rectora ocupeu tot l'escenari per tenir ja la foto global. Gràcies.
doncs posarem la cançó d'aniversari, ara fem les fotografies de rigor, on es vegi aquest fantàstic pastís, que és perfecte, amb olives de color daurat, i també doncs amb la façana de la cooperativa vostra, la façana del César Martinell. Sinó aquest pastís ve de lluny, Sí, ve de lluny, ve de la Palma d'Ebre. L'ha fet el pastisser de la Palma d'Ebre. Qui és la cosina? La Imma? Bé, tot queda en família. Doncs escolta, un fort aplaudiment per la Laura, ja li transmetreu. I acompanyem aquest brindis amb música. Doncs vinga, brindem per tots vosaltres, per molts anys, per tots els membres de la cooperativa i per tot el poble del Soleràs, en definitiva, que són els que han donat vida i els que estan fent doncs, que cada any hi pugui haver més producció i més bona producció d'oli, de marmelada d'oli i de crema de mans, vaja, és que això és un no parar, que arribi ben lluny, per molts anys a tots, i moltes gràcies. Demano, sisplau, al president, al Sergi, que no sé on ha anat ara, l'he perdut, el Sergi. Vine, Sergi, perquè ens agradarà fer-li una dedicatòria a una persona, que també és entre nosaltres i que forma part també de la cooperativa. Abans ha parlat de la presència de les dones, de la Josefina, de la Imma, de la importància de la presència de la dona en el treball, que en principi semblava molt masculí, però que és important que siguin les dones perquè les visions de vegades són diferents i crec que també s'han de compartir diferents opinions. Hi ha una altra dona a la cooperativa que fa molta feina, molta, i ara quan arriba aquesta època més, que és l'Olga. L'Olga Vilalta, sisplau. Posa'm activat. Perquè l'Ajuntament, doncs, amb tots els membres de la cooperativa, ha estat perfilant tots els detalls d'aquesta celebració i vaja, que està treballant moltíssim per la feina que feu cada dia allí. Olga Vilalta, moltes gràcies. Això no t'ho esperaves? El Sergi Serons ha vingut juntament en nom de tota la gent de la cooperativa i també del poble, esclar, fer-li aquest reconeixement. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Olga. Et demano que no marxis, Olga, et demano que no marxis, perquè ara l'Imma... No, tu tampoc no marxes, Sergi, no? Que ens falten més fotos, home. Ara l'Imma serà l'encarregada, que m'imagino que està allà, d'entrar perquè, de la mateixa manera que se li fa el reconeixement a l'Olga, també se li vol fer un detall i un reconeixement a una persona que no fa res a la cooperativa, pràcticament és que no treballa. És el Sergi, com a president. Moltes felicitats, Sergi, moltes gràcies per la feina. No fa res, que no, la cooperativa tu quasi no fa res, no fa res. Moltes gràcies.